entenc que seríem un estat absolutament normal, com tots els altres estats del nostre entorn, i hauríem de tenir, doncs, sí, un exèrcit. Només hi ha un país al món occidental que no té exèrcit, que és Islàndia, i és perquè, bueno, parlo en el món, diguem-ne, de la Unió Europea, en l'àmbit europeu, no? I és Islàndia, i és perquè té una base de la OTAN que ocupa, vaja, que pràcticament està present a les tres quartes parts del país, no? O seríem un estat absolutament normal, on entenc que podria tenir perfectament el seu exèrcit i la seva policia, evidentment.